El Bohemian St. Patrick's Athletic disputat aquest vespre al Dalymount Park de Phillipsborough davant de 4.431 espectadors era un dels dos derbis dublinesos de la jornada. L'altre era al Tallaght Stadium, on s'enfrontaven els Shamrock Rovers i el Shelbourne. Amb victòria d'aquests darrers, la tercera consecutiva que els consolida al capdavant de la classificació amb 6 punts d'avantatge respecte al Derry City. La visita dels Saints a Phillipsborough suposava el retorn de Stephen Kenny a la seva antiga casa, puix que fou entrenador dels Gypsies entre final del 2001 i el 2004, aconseguint una lliga i arribant a la final de la Copa. Kenny, que fins a l'any passat era el seleccionador irlandès, s'ha assegut en diverses banquetes de la lliga, com la del Longford Town, el Bohemian, el Dundalk i ara el St. Pat's. Aquest era el segon partit de Kenny dirigint els d'Inchicore. El primer, dilluns passat, va veure com el Shelbourne s'enduia els 3 punts del Richmond Park amb un gol al temps de descompte. Per la seva banda, el Bohemian venia de golejar per 3-0 les Sligo Rovers en la seva visita a casa dels Bitter Red divendres passat. El partit ha estat interromput només començar arran d'una topada de caps en el salt entre Abubakar Keita i Rory Keating, amb el jugador del St. Pat's sortint-ne més malparat i sent atès sobre la gespa durant 8 minuts. Keating ha estat traslladat a un hospital en ambulància a fi de comprovar que no era res greu. Llançament de la falta, batibull a l'àrea petita i Jamie Lennon que xuta desviat. Als 27 minuts, servei de córner per part del St. Pat's, diversos rebots dins de l'àrea, Dylan Connolly que volia allunyar la pilota però no veu Romal Palmer, el fa caure i l'àrbitre xiula penal. L'encarregat de xutar la pena màxima ha estat Chris Forrester, que fa una mica de paradinya i supera Kasper Choraska amb un xut no gaire potent, però ben col·locat al pal dret de la porteria. Alegria entre els afeccionats Saints, amb encesa de bengales inclosa. De tota manera, l'alegria només els ha durat 12 minuts. Triangulació al mig del camp entre James Akitunde i Jordan Flores. Akitunde, que avança metres, passa a l'espai cap a Connolly, que centra. El rebot arriba a peus d'Akitunde, que xuta lliure de marca. A la jugada següent, Connolly s'ha avançat massa la pilota i Danny Rogers l'ha pogut atrapar. Xut de Palmer amb molt d'efecte però força desviat. La defensa del Bohemian, que jugava amb foc, a la primera l'ha salvada Patrick Kirk, però a la segona, Kim Kavanagh no ha desaprofitat l'ocasió i ha tornat a avançar els Saints al temps de descompte. Nova ració d'alegria entre els afeccionats visitants, que aquesta vegada ha durat una mica més. A la segona part, el Bohemian ha sortit disposat a cercar l'empat i ha començat molt ofensiu, apropant-se a l'àrea dels Saints, a vegades d'una manera prolongada i d'altres mitjançant passades a l'espai. Flores, que tempta la sort de la distància i rebuig de Rogers. Mason Melia, que avança pel centre, però la seva passada cap a Kavanagh és tallada per Keita. Contraatac dels Gypsies per la dreta, gambada de Connolly, que aconsegueix centrar, i la rematada de Declan McDade, que és rebutjada per la mà providencial de Rogers. El Bohemian, que continuava els seus atacs, però, òbviament, la pressió i el cansament començaven a passar factura, juntament amb la defensa dels Saints, que no volia deixar escapar els 3 punts, i és que la darrera vegada que els d'Inchicore van guanyar un partit fou un ja llunyà 5 d'abril. De tota manera, els Gypsies han començat a avisar. Flores, que hi tornava de fora de l'àrea amb un xut que ha sortit a prop del pal. De tant en tant, el St. Pat's s'apropava a la porteria rival, però un cop resol el perill per la defensa Gypsy, les ganes d'empatar provocaven unes transicions molt ràpides i en un 3 i no res es plantaven a tocar de l'àrea dels Saints. Jugada de qualitat i molta tècnica per part de Palmer, en què posteriorment han aflorat les mancances de la defensa del Bohemian, que a vegades sembla una congregació de les germanetes de la caritat. La desesperació que començava a afectar el joc dels Gypsies, Kavanagh, que ha estat a punt de sentenciar el partit per als visitants amb un xut que ha passat fregant l'escaire. Amb tot, la recompensa per tant d'esforç del Bohemian ha arribat quan passaven 2 minuts del temps reglamentari. Atac per la dreta, control de Nixon Okosun, passada cap a Akitunde, que penja la pilota a l'olla i rematada de cap de Daniel Grant, amb bot a terra i que acaba al fons de la xarxa desfermant l'eufòria al Dalymount Park. Els Gypsies han mirat d'emportar-se els 3 punts, assetjant la porteria dels Saints, però les seves accions ofensives no s'han materialitzat en res.
Final del partit i repartiment de punts entre dos equips que fins ara han tingut una temporada molt irregular, deambulant per la zona mitjana de la classificació i que ara ocupen la 6a plaça al Bohemian i la 7a al St. Patrick's Athletic, tot i que amb 2 partits més. D'altra banda, Kenny haurà d'esperar una altra setmana per guanyar el seu primer partit com a entrenador del St. Pats i la nova oportunitat serà divendres vinent al Richmond Park d'Inchicore, on els Saints rebran la visita del Galway, que tot i venir de segona, va quart i no ha perdut d'ençà del 1 d'abril.